Bueno, em vaig estar a París. I és llavors quan va estar a produir l'any 1926 el cop el fet de Pras de Molló. Jo ja era a París aleshores. I jo vivia en un pis on hi havia el Martí Vilanova. Martí Vilanova. Martí Vilanova. Que junt amb Joan Rovira, que després va ser cap d'una divisió del PUM, i em vaig quedar a París. No vaig sortir. Perquè tanmateix quedava protegit una mica per aquest document que tenia. I jo no vaig tornar a Barcelona fins l'any immediatament interior a la proclamació de la República, uns mesos abans de la proclamació de la República. Però jo no era... jo llavors encara hi havia el que en deien la dicta blanda, no? I jo llavors era pròfugo, perquè la meva edat militar va coincidir amb que jo era fora i no em vaig poder presentar quintes. I es va produir un fet molt estrany de cara a l'opinió pública, que tots els de Pras de Molló varen ser indultats i deixats entrar a Catòlics d'Espanya en llavors el període de la dicta banca, menys jo. Però això era explicable perquè jo havia d'anar a ser militar i era molt complicat perquè si hagués continuat la república, esclar, vull dir la monarquia, és clar que jo tampoc hagués anat, oi? Si hagués vist que allò s'aguantava la dictadura, ja havia caigut en Prima de Rivera i llavors hi havia aquell el Berenguer i l'Aznar i la cosa ja es anava preparant i doncs clar no havia més remei que aplicar-me la llei a mi. I jo recordo, i vaig tornar a ficar a la presó llavors. L'altra vegada vaig anar a la presó de Figueres, i allí a Figueres naturalment tothom em coneixia, oi? I cada diumenge hi havia cua a la presó. Mig Figueres anava a veure, i allà jo era jove, acabat d'arribar, i es van produir molts fets allí. Jo volia sortir de la presó i finalment vaig sortir, però clar, no tenia res que fer, no tenia per viure, oi? I aleshores que es va produir un fet molt important, és que el director de l'Escola del Treball, que era de la Diputació de Catalunya, n'era director Rafael Campalans, que havia estat diputat i que era un socialista moderat, però un home de gran vàlua. I aleshores jo, que no tenia diners ni res, i vivia amb una mica de francs que vaig portar de França, i vivia amb una altra esposa que era francesa, vivia a Dispesa, i li vaig dir, i vaig posar la comunicació amb ell, i vaig dir, escolteu, jo no tinc res, no, i tinc un títol d'enginyer, jo coneixia bastant bé les matemàtiques, i va dir, no creieu que podríeu venir a l'escola del treball? I va dir, sí home, ja molt bé, i vaig anar a l'escola del treball. Em donaven 7 duros, 500 pessetes al mes, que aleshores eren molts diners perquè la pesseta era molt baixa, oi? Però havia de treballar molt, perquè tenia 2 hores al matí, 2 hores a la tarda i 2 hores a la nit. I estaven distribuïdes de mal manera, de manera que entre una hora i l'altra hi havia buits molt grans, però a mi també se'n donava. Jo llavors era del bloc obrer Camperol. Vaig ser molt actiu, vaig escriure molts llibres llavors. Jo escric molt. Vaig ser gran llegidor. Em vaig subscriure amb una empresa que us donaven un mínim de 20 llibres al mes, pagant una quantitat. I jo, durant mesos i mesos, vaig llegir 20 llibres cada mes. Naturalment, jo era molt jove llavors, i tenia una certa gràcia per escriure, perquè vaig escriure en certs diaris francesos.
Vaig aprendre el francès molt ràpidament, perquè ja havia estudiat a Barcelona, sí, no, Figueres, amb el doctor Reixac aquest que us he dit. De manera que el francès el vaig prendre molt fàcilment i vaig arribar a escriure bastant bé, molt de pressa. Allà hi havia, a mi des de moment, sí, naturalment jo havia estat de l'època de l'Alomà i dels Xiraus, que eren socialistes o socialitzants, i per tant jo també ho era socialitzant, i jo havia llegit a Marx i l'Engels i tots els grans pensadors marxistes, i efectivament vaig ser molt influït intel·lectualment pel franquisme, pel marxisme, però no vaig entrar mai a cap partit comunista. En la meva formació en part era intel·lectualment marxista, però hi havia una cosa de l'Stalin i tot això que em repugnava, de manera que jo, per exemple, el partit obrer camperol era marxista, però era furiosament antistalinista, fins a tal punt que en Nin va ser assassinat, i en Maurín, que el van detenir i va estar 12 mesos a la presó, els comunistes el denunciaven dient que només havia estat 2 mesos a la presó i que havia salvat la vida, el qual demostrava que era un traïdor, etc. I de seguida vaig trobar gent que va voler influir una mica. És llavors vaig conèixer un famós escriptor que era comunitzant, que es deia Henri Barbusse, molt conegut, i un teòric que donava cursos sobre el marxisme. I també una revista que es deia Le Cri de Peuple, el crit dels pobles, que es deia Le Caixa. El títol d'aquesta col·lecció de Le Cri de Peuple ve de en plural, Cri de Peuple, que era un pamflet que havia fet Marat de la Revolució Francesa. I aquest, el Barbusse i el Le Caixa, em van tractar molt bé a mi sempre, perquè entraven un jove que prometia des del seu punt de vista, i m'afalagaven, me convidaven a dinar i sopar, a veure si jo picava i entrava al Partit Comunista, però no ho van decorar, vaig entrar mai. Però vaig quedar sempre amb un fons teòric bastant sòlid. Hi ha, per exemple, 2 anècdotes molt interessants. Durant aquest període que jo era a l'Escola del Treball, va venir a Barcelona el Kerensky, aquell Kerensky que havia estat el cap del primer govern que hi va haver després de la caiguda dels tsars i que va ser expulsat del govern pels bolxevics. El Kerensky era allò que en deien un menxevic i va haver de fugir, tenia una porta per darrere i va fugir i va arribar a Barcelona i li van parlar que tenien allí un exilat i tot això, i va tenir la curiositat de venir-me a veure, de manera que jo a l'Escola del Treball vaig tenir una entrevista amb en Kerensky, que era un personatge històric, que hi ha llibres sobre ell, i vam tenir un debat. Jo era un pamfletista, llavors se deia, aquests que fan coses dures, i va ser un atac tremendo contra ell, dient que havia donat prova d'incapacitat, que s'havia deixat prendre el govern com ja estava, el govern com ja estava a dalt de tot. Naturalment que no era culpa seva, va ser un canvi polític. Per cert que el que va prendre el Palau d'Hivern era d'Antonov Ovsenko, que després va ser aquí l'ambaixador de la Unió Soviètica a Catalunya. Aquest és el que va prendre el Palau d'Hivern assaltant-lo i fent fugir en Kerensky. I això vaig dir a en Kerensky que ell no havia hagut de fugir mai, que va demostrar que era incapaç. Això només ho podia un jove i una mica boig com era jo llavors. Però, sí, home, encara som. I després també ve un altre. Ja saps que hi havia un moviment, la FAI, i els 30. Naturalment, jo no podia estar amb la FAI, perquè tanmateix eren una gent desincontrolats i en el fons
Va fer un gran esforç per amagar el que havia passat a Barcelona, però va ser horrible els primers dies. La repressió de la FAI va ser el que ens va fer costar la guerra. Val més dir-ho així i acceptar-ho. No sabem què hagués passat, oi? Jo sempre dic, amb els condicionals podríem posar París a dintre una botella. Sí, si passés això, si passés això. No, va passar el que havia de passar, però és evident que els anarquistes van ensorrar les possibilitats d'un triomf de la República a Catalunya i van donar una plataforma feta als comunistes perquè tothom volia anar al Front Popular, perquè el Front Popular tanmateix era un ordre, una possibilitat de viure, hi havia un sentit de les jerarquies, d'una certa moderació, etc. Però jo no ho volia així, jo era antistalinista, però tanmateix em sentia un revolucionari social i vaig atacar tot molt fort en Kerensky. Però en Pestanya va venir a veure i va dir, mira, Met, em deia Met, jo llegia tots els llibres i trobo que dius coses molt sensates. I em va dir si podia fer-li una mena de resumen del que podia ser un partit obrer reformista. Perquè ell diu, jo provenc de l'anarquisme i teòricament no tinc una idea, i tu que ets vingut tens una formació marxista, encara que no hagis militat amb ells, potser pots ajudar-me. I efectivament, jo li vaig fer un programa i se'n va fer un partit treballista, se'n deia. Però això no va poder anar endavant perquè de seguida ja va venir la guerra i tot això. Hi ha l'altre que és important a la meva vida i també en el curs dels esdeveniments, que és l'anomenada Olimpiada Popular.